Un jutge ha imputat l'alcalde i el regidor d'Urbanisme de Mataró un delicte contra el patrimoni, una imputació que és conseqüència de la querella de diversos col·lectius contraris al trasllat de la històrica nau de Can Fàbregas, on s'ha d'instal·lar un nou Corte Inglés. La denúncia arriba massa tard. Aquesta paret és l'únic que queda dret de la fàbrica de Can Fàbregas de Mataró en el moment en què un jutge ha ordenat que se n'aturi cautelarment el trasllat peça per peça a un altre indret de la ciutat. També hi ha les restes del subsol que no es preveia conservar i que el jutge prohibeix eliminar. El jutge imputa a l'alcalde Joan Antoni Barón, al regidor d'Urbanisme Ramon Bassas i a una lletrada de l'Ajuntament un delicte contra el patrimoni històric i l'ordenació del territori, arran d'una querella del fiscal i de diferents col·lectius socials i polítics de Mataró. Can Fàbregas és un edifici catalogat amb la màxima protecció. Lamentem que hagi tardat tant de temps a manifestar això a la justícia. El trasllat de Can Fàbregas té com a objectiu ubicar el solar que ocupa el centre de Mataró, un establiment del Corte Inglés, projecte que l'alcalde ratifica. Amb el màxim respecte pel que ha determinat el jutge en l'auto i amb la màxima honestedat i legalitat, com hem fet sempre, seguirem treballant per facilitar la vinguda del Corte Inglés a la nostra ciutat. La imputació de Barón i de Bassas es va saber ahir al vespre en començar el ple de l'Ajuntament de Mataró. Tots els grups van criticar l'actitud de l'equip de govern en aquest tema i en van demanar responsabilitats polítiques. Alguns partits temen ara que, finalment, el Corte Inglés no s'instal·li a Mataró.